Catalunya és un referent internacional de convivència entre llengües. És un poble obert, que ha sabut aportar el seu coneixement i geni creatiu al món i enriquir-se amb l'intercanvi i el diàleg amb d'altres cultures. Un poble amb una llengua, el català, que és reconeguda com un model a seguir per moltes altres comunitats. Així que la causa de la diversitat lingüística és la causa de la llengua catalana. Linguamont, Casa de les Llengües, és un organisme integrat per la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona. Neix el 2005 per difondre el valor de la diversitat lingüística i per donar resposta a noves necessitats de la gestió del multilingüisme en les societats del segle XXI. L'objectiu és acostar el món de les llengües als ciutadans. Per això, el 2012, disposarà d'un gran centre dedicat al multilingüisme a Barcelona. Té un web en 16 llengües i produeix continguts audiovisuals multilingües per arribar al gran públic. Linguamont, Casa de les Llengües, és el primer centre del món dedicat a impulsar les 6.000 llengües del món, com a vehicle de comunicació, de civilització i de diàleg, com a dret de les persones i comunitats lingüístiques i com a font de riquesa econòmica, desenvolupament, creativitat i patrimoni de la humanitat. Des de Linguamont s'aposta per l'ecolingüisme. La preservació de les llengües del món és tan important com la protecció de la biodiversitat, ja que les llengües són també el mitjà de preservació del patrimoni intangible o immaterial de la humanitat, és a dir, les tradicions culturals de transmissió oral. El pes de les llengües en l'economia és cada vegada més important. Les indústries del sector cultural, creatiu i audiovisual van generar a la Unió Europea el 2003 654.000 milions d'euros d'ingressos, davant dels 270.000 de la indústria automobilística i els 540.000 de la indústria de les TIC. Una contribució del 2,6% al PIB dels 15, davant d'un 2,1% del sector immobiliari o de l'1,9% del sector alimentari. El 3,1% de la població activa dels 25, és a dir, 8 milions i mig de llocs de treball. Linguamont disposa de 7.000 metres quadrats cedits per l'Ajuntament de Barcelona a l'antiga fàbrica de Can Ricard, al Poble Nou. Amb una inversió de 18 milions d'euros, el projecte arquitectònic està dirigit per Benedetta Tagliabue, arquitecte que també es va fer càrrec de la rehabilitació del Mercat de Santa Caterina de Barcelona i del Parlament d'Escòcia. Un centre cultural únic i singular, que dirigeix la seva activitat a la promoció, l'ús i el desenvolupament de les llengües. L'enclavament al districte tecnològic del 22 també potencia el seu paper com a pol d'innovació i motor cultural al voltant de les noves tecnologies aplicades a les llengües. Linguamont és un projecte local amb vocació global i compta amb el suport d'institucions internacionals com la UNESCO o les Nacions Unides, que van convidar Linguamont a presentar el seu projecte amb motiu de l'Any Internacional de les Llengües com a aportació permanent de Catalunya als valors universals de la diversitat lingüística, proclamats a l'Assemblea de Nacions Unides. Les llengües juguen un paper fonamental en l'economia, la cultura, la cohesió social i el desenvolupament dels pobles. Amb aquest repte, Linguamont ofereix el Centre de Visitants a Can Ricard, un centre d'activitats i d'exposició permanent al 22 durant el procés de rehabilitació de la futura seu. La Càtedra de Multilingüisme Linguamont UOC, que fomenta la reflexió i la recerca sobre el multilingüisme com a mitjà de desenvolupament social i econòmic de la societat. El postgrau de gestió de la diversitat lingüística i cultural. El clúster de multilingüisme, el 22 de Barcelona, per fer de Catalunya un referent internacional en l'oferta i en la recerca de l'excel·lència de solucions multilingües. El portal de tecnologies multilingües, una plataforma web amb informació sobre productes, serveis i coneixements d'enginyeria lingüística útils per a la gestió automàtica de les comunicacions multilingües. I altres serveis com Linguamont Bones Pràctiques, Mapes Vius, l'Observatori Català de la Llengua Amaziga, el Directori de Centres d'Aprenentatge de Llengües o informació sobre les llengües del món. Linguamont, Casa de les Llengües, és un projecte d'abast internacional que ha posat en marxa la creació de les seves pròpies col·leccions audiovisuals, com ara Veus Unides, que recull testimonis sobre el multilingüisme de reconeguts intel·lectuals, com per exemple Noam Chomsky o Paul Auster. Linguamont és la nova referència del multilingüisme a Catalunya.